acceptem el repte de fer el col·legi ABC. Nosaltres ho hem fet en materials de cursos anteriors i en caixes de cartró. Estic apegant enganxines en l'arbre. Antes els col·legios de l'arbre patri. Vaig a pegar estes munts perquè quan anava a Franquil en Lola teníem mi ball. I així no m'ho s'ha quedat. Em posava pegatines